Bon dia, Pau, que encara no havíem parlat avui, Bon dia, Helena. Què tal? Com va això? Bé, molt bé, que hem de fer la crònica esportiva com cada divendres. No tenim hoquei aquest cap de setmana perquè em vas comentar que el Girona s'havia retirat, oi? Correcte, tens bona memòria, sí. Bé, no gaire, però De tant en d'alguna tant, cosa. sí, com la meva, que també és molt selectiva. No, sí, és veritat, doncs encara no hem tingut un cap de setmana amb tota normalitat, perquè sempre ha faltat algun equipet per jugar el seu partit. En aquest cas és l'hoquei, que sí, com bé dius, doncs li tocava el Girona s'ha retirat, per tant, lògicament no hi ha jornada. Llavors el que hem de fer és començar parlant de futbol sala, en aquest cas parlem del masculí primer, tercera jornada pels Albert Conejos de la tercera divisió nacional, sense cap punt encara en el que seria doncs, la classificació, de la mateixa manera que el Rubí, que és el seu rival. L'any passat el Rubí va quedar segon i l'Arenys de Munt va quedar quart i han començat molt malament la temporada dels dos equips. Tots dos. Sí, per tant, no diria duel de necessitat, perquè encara és molt aviat, però sí que és veritat doncs, que els equips necessiten sumar punts i tenint en compte que són dos conjunts que estan cridats a estar a la part alta de la classificació, quan abans comencin a sumar millor, nosaltres preferim que comenci a sumar l'Arenys de Munt, i el Rubí ja ho farà més endavant, sí, això. Quan vulgui. Exacte, però primer ens hem de centrar amb els nostres. Bé, nosaltres li preguntàvem a l'Albert Conejos com espera que sigui el partit, lògicament complicat, però amb les ganes de sumar els primers punts. Sí, és un partit important, la veritat, una mica pel context en el que estem. Rubí, doncs, és un gran equip, ja ho sabem, la temporada passada van quedar segons a la Lliga, però bé, ara mateix estem en un context una mica diferent perquè ells estan amb 0 punts, igual que nosaltres, no han sigut capaços de sumar en les dues jornades que portem i penso que, que són dos equips entre cometes necessitats, però ells potser amb la pressió afegida de que juguen a casa, no? Llavors, intentarem aprofitar-ho, hem fet una bona setmana i bé, esperem poder anar allà i sumar els primers punts de la temporada. Doncs, com dius tu, no crec que fos un inici esperat per cap dels dos equips, ni per nosaltres ni per ells, i segurament a principi de temporada ningú esperava estar a la jornada 3 amb 0 punts, però bé, penso que una mica com es pot traslladar la pista és en el sentit de la precipitació. Ja ho estem veient també a la segona part de Ripollet, nosaltres, i a la segona part de l'altre dia amb la Prosperitat, que veure que les coses no surten com esperes, doncs es tradueix en precipitació a la pista. Llavors, serà molt important controlar una miqueta les emocions i intentar, doncs això, fer un partit molt regular, intentar estar molt bé als 40 minuts sense que hi hagi gaire alts i baixos. A veure, doncs això esperem, no, Pau? Sí, l'objectiu està claríssim, per tant, doncs ara posar-ho en pràctica i a veure si el dilluns aquí comentem la primera victòria del conjunt masculí i a veure si també ho fem en el femení, que també busquen els primers punts de la temporada, en aquest cas és la seva segona jornada, i els hi toca desplaçar-se fins la pista de l'Estel Vallseca, conjunt que també va caure en la primera jornada, per tant també duel similar en quant a necessitat. Ja comentàvem a la crònica del dilluns que lògicament l'equip necessita un període d'adaptació perquè hi ha diferents cares noves a la plantilla i s'han d'habituar que seria doncs, el dia a dia en l'equip, i en Joan Jové, el tècnic, espera que en aquest partit ja sí que es comenci a mostrar una millor versió. Bé, doncs és un rival que coneixem. Crec que ens desplacem una pista molt complicada contra un equip que és fort, sobretot a casa. L'any passat ja vam tenir dos enfrontaments complicats, una a casa que vam acabar amb victòria i l'altra al seu camp, que crec que van ser bastant superiors, i esperem un plantejament de partit bastant semblant al que vam tenir cap a final de temporada quan vam anar allà, amb un equip que segurament ens esperarà a mitja pista, que té un joc de 3 que té paciència, que elaboren bé. Jo crec que tenen jugadores de qualitat i que penso que serà un partit molt complicat, perquè és un bloc que defensivament és molt correcte, treballen molt bé i tenen molt bona actitud, i crec que aquí serà una mica la clau, no?, en saber atacar aquesta defensa i que puguem trobar espais perquè puguem transformar més gols que la primera jornada. Doncs vinga, ataca la defensa, no? Sí, això evidentment és molt fàcil dir-ho, és l'objectiu de tot, després s'ha de posar en pràctica a la pista, que és el complicat, però bé, confiem en que sí, que també arribi la primera victòria per les de Joan Jové, i parlem de futbol, per tancar aquesta prèvia esportiva. Com sempre, primer parlem del primer equip, en aquest cas reben demà a la tarda el Llavaneres en la segona jornada de la quarta, la segona per l'equip, perquè ja també van tardar una mica més en començar, perquè tenien doncs al principi el calendari els hi marcava descansar, per tant és la seva segona jornada, i en aquest cas, doncs com
dir que els hi toca rebre el Llavaneres, que és el líder de la competició, no té molt de valor tampoc ara la classificació, però hem de començar, no? Sí, però sí que és important destacar que han guanyat els 2 primers partits, per tant sí, duel complicat, en aquest cas pels de Pepe Zaragoza, però nosaltres avui hem parlat amb Toni Baranda, que és el segon entrenador, i de fet serà així durant tota la temporada. Les prèvies les farem amb en Toni i les cròniques amb en Pepe, vam determinar-ho d'aquesta manera, perquè és molt més fàcil que puguem concretar-ho, cap problema. Hem pogut parlar amb en Toni, que sí, que reconeix que s'espera un partit molt complicat. Bueno, a veure, si la veritat que és un partit complicat, juguem contra els líders de la Lliga, de moment no hem perdut cap partit, sí que és veritat que juguem a casa i, bueno, hem de tenir la pilota i sobretot no cometre errades en defensa, que és el que ens penalitza la majoria de les vegades. Bueno, sabem que el Llavaneres és un equip que li agrada molt tenir la pilota i sortir jugant, doncs una de les claus serà pressionar perquè no puguin tenir la pilota, que no es trobin còmodes en el seu joc, i si li traiem la pilota nosaltres tindrem les nostres ocasions i podrem formar un partit a casa. Sí, correcte, és el que dius. És un equip nou, és un equip que està en construcció, cada setmana notem millores en els entrenaments i, bueno, sobretot intentar posar en pràctica en els partits el treball que es fa durant la setmana, que esperem que demà es pugui dur a terme el treball fet. Bueno, la veritat que aquesta setmana recuperem 2 jugadors importants que no van poder venir a la primera jornada. També tenim baixes, intentem que no afecti gaire el rendiment de l'equip. Ai, amb baixes, que enfronten aquest partit. Una d'elles és un amic meu que es va fer mal al genoll fa 2 o 3 setmanes i encara no li han fet la ressonància, si no tinc entès. Per tant, bé, està a l'espera a veure... Si va per Seguretat Social, va amb calma, Crec que no. No, perquè... home, clar, la tenen mútua esportiva. Per això, però tot i així van bastant lents, o el que jo considero que és una mica lent, però bé, en qualsevol cas, sí que està segur que la conec com a baixa. Bé, situació similar al femení del futbol sala, equip no tant, perquè el futbol sala sí que manté l'estructura, però en aquest cas sí que el primer equip del futbol és un equip totalment nou, per tant, com dèiem, en construcció i poquet a poquet sentant les bases. I tanquem, com sempre, amb els veterans, en aquest cas, tercera jornada de la preferent, venen a guanyar, per tant, bona dinàmica que travessen ara els d'Eloi Sobirana, i aquesta setmana els hi toca rebre a les Faldes de Cardedeu, que no sabia que existia aquest equip, ho he descobert aquest matí. Una cosa més I es diu les Faldes? Les Faldes de Cardedeu, sí, és la primera vegada que ho escolto, una cosa més que m'emporto avui, i sí que l'Eloi, que ara escoltem, ens comentava que espera un guió similar al partit davant del Cabrils. Bueno, a veure, veient els resultats, pot ser un partit també igualat com el de Cabrils de la setmana passada, ja que coneixem els dos jugadors que han jugat, les sales també les coneixem. Un equip que juga, per tant, pot ser un partit bastant igualat. Sí, clar, l'equip venim amb una dinàmica molt positiva ara, després de la victòria. El que sí que passa és que tenim baixa aquesta setmana per temes laborals, temes personals, i anem una miqueta justos perquè anem 16, però que 16 de 28 fitxes que tenim. Sí, però bueno, som gens suficient per treure el partit endavant. Sí, com vam parlar la setmana de dilluns, és un mirall en el partit de Cabrils és el que hem de mirar. Vam fer un partit excel·lent, una intensitat molt bona, el joc bo, hem d'agafar ritme per anar millorant aquestes cosetes, però sí, el partit ha de ser similar al de Cabrils. Sí, aquest any sí que almenys quan estem arribant, entre els 3 quarts de pilota, i sí que estem materialitzant més, però sí, serà un factor clau segur de poder materialitzar la porteria. Doncs bé, Pau, tot això ha ampliat l'informatiu de 2:45. No tornem a parlar, però sí que tindrem tota l'activitat del cap de setmana, no? Sí, bàsicament això són qüestions que ja hem anat tractant durant aquesta setmana l'informatiu, també aquí, en qualsevol cas, doncs sí, l'informatiu d'avui tenim l'agenda del cap de setmana i la prèvia esportiva, com sempre. Perfecte, doncs fins a 2:45. Jo us espero, com sempre. Fins ara. Que vagi molt bé.